La por. Una paraula de només 3 lletres, un monosíl·lab que imposa. Però a què tenim por? Por a oblidar, por a que ens oblidin, por a estimar, por a no ser estimats. Por a sentir. I a sentir de més. Hi ha tantes pors i per tantes coses. La por s'apodera del nostre cos i això frena la resta d'emocions. Bon dia! Hola. Ha vingut algú? No. Ja, sembla que avui serà un dia tranquil. El temps no acompanya. Has pogut gestionar el mail? Sí. Han arribat força comandes. Es nota que estem a desembre. Ja, ara, per Nadal tothom compra a última hora. I què, faràs res aquests dies? S'ha quedat la teva germana amb ells aquesta nit? Sí. I no t'ha dit res? Encara no. Ja saps que portem molt males nits. Tinc por que no estiguin bé. Si no t'ha dit res, és que estan bé. Bon dia. Bon dia, Hugo! Hola. Què tal? Què, quina gorra més xula, eh? Que simpàtica. Que no has trobat la bona. Què va? No tinc ni idea d'on l'he fotut. Deia que l'he buscat per tot arreu. Vale, deixa-la aquí, sisplau. Vale. Bueno, com va anar la cita? És avui. Ai, estàs nerviós? Sí, estic cagat. Cagadíssim. No sé si aquest any la Colau ha posat que era a plaça Sant Jaume, però si no, que em truqui a mi. Va, burro, si anirà bé. Suposo. Hòstia, i tu amb la... Berta, es deia? Què tal? Bé, Sí? no... Bueno, bé... No sé ben bé com estem. És que m'acaba d'enviar un missatge Ferrés que diu que em vol comentar una cosa i... No serà res. Ai, no sé. Si tu estàs cagat, jo em poso els ovaris de corbat ara mateix. Hòstia, doncs digue'm com es fan, no? Perquè no he sabut fer-lo mai. Què, tens alguna cosa a la furgo? Sí, mira. Té, aquest és l'últim. Vols que m'hi posi jo? No cal. Estàs vist bé, no? Avui la vi feia millor cara. Quin riure m'ha fet quan ha dit ¿qué camisa se tiene que planchar, Julia? I jo, no, avi, planxar no. He dit que t'aixequis, que haig de plegar la taula. A mi no m'ha fet gràcia. Joder, Júlia, no està bé. No estan bé. Ni ells ni nosaltres. Estic cansada i angoixada. No puc. No puc més. Em fa por que algun dia no hi siguin. A vegades només cal expressar el que sentim. Moltes gràcies per tots els comentaris. No esperàvem ni molt menys aquesta repercussió. Ens veiem molt aviat. Ens veiem diumenge. Que guai. Sí. Per cert, a quina hora havies quedat? Ara, ve en mitja hora. Que vagi molt bé. Ja em dius alguna cosa, vale? Adéu. Adéu. I és que a vegades som tan burros que no ens atrevim a dir les coses importants. I bé, què em volies dir? Res, és una tonteria. Hòstia, Berta. És que crec que m'agrades una mica. Molt. El meu avi sempre em deia la por no existeix, la por és aquí, i m'assenyalava el cap. Hem de deixar de tenir por de dir, De fer. de sentir i de ser qui som.